Avui volem parlar també d'aigua. Sabien vostès que el 70% del planeta està cobert d'aigua? D'aquest percentatge, només el 3% correspon a aigua dolça. L'aigua, i no és cap exageració, és un element escàs, un líquid valuós, clau per a la vida que hem de consumir i utilitzar amb coneixement. Per a parlar d'aquest recurs i de com aprofitar-lo al màxim, ens acompanya avui de nou Gemma Alcañiz, que és la responsable d'Educació Mediambiental d'Imedes. Bon dia, benvinguda, Gemma. Tenim molts hàbits incorrectes, malbaratem molta aigua. Una miqueta. Alguns hàbits sí que podrien canviar per a consumir només l'aigua que necessitem. No vull dir que no deixem de consumir aigua, sinó només la que necessitem. I com podríem començar a estalviar aigua? Uns xicotets consells que podem començar a posar en pràctica. El primer que podem dir és que la gent siga conscient que tota l'aigua que li arriba a la seva casa és aigua potable. Total, tant la que eix per l'aixeta de la cuina com la que tirem per la cisterna del vàter. Aleshores, que pensem que aquesta aigua ha sigut processada per a que siga potable i té molt de valor. Aleshores, ser conscient que a vegades que obrim l'aixeta, que això que està eixint per l'aixeta té molt de valor perquè, com dius, sense aigua no podem viure. Aleshores, podem fer moltes coses. Sí, i no només l'aixeta que deixem caure. Jo, per exemple, quan m'afeite en un got d'aigua calenta, no fa falta omplir el lavabo. Per afeitar-te en un got, simplement uno pot aprofitar i també, d'alguna manera, estalviar aigua. Fer les mateixes coses, però de forma més eficient. Efectivament. Igual que, per exemple, aquestes aixetes, aquesta goteta que cau en les aixetes, crec que també és important, no, Gemma, que vigilem les aixetes de casa perquè l'aigua que es perd és moltíssima al llarg del dia. Una aixeta que perd aigua durant tot el dia, aunque siga una goteta, al cap del dia, al cap de la setmana, del mes, pot perdre molts litres d'aigua potable que no faria falta utilitzar-la per a això. Doncs les plantes potabilitzadores fan una gran tasca precisament pel que fa a la reutilització de l'aigua. Fins a la planta potabilitzadora de la presa de Manises hem enviat a la nostra companya Anna Galvis. Anem a veure-la. Sí, Clara, així es fa el tractament del 50% de l'aigua que consumim a la ciutat de València i a l'àrea metropolitana i precisament d'això anem a parlar amb una experta. Molt bon dia, Pura. Hola, buenos días. ¿Cómo es esta potabilización? Pues aquí el objetivo de la planta potabilizadora al final es hacer el agua apta para el consumo humano. Vamos a coger el agua de nuestros ríos y le vamos a eliminar todo aquello que le sobra. En una primera etapa lo que hacemos es eliminar los grandes objetos que pueden caer voluntaria o involuntariamente a los ríos. Tenemos desde hojas, ramas, hasta tapacubos, latas, botellas de plástico, de todo nos aparece. En una segunda etapa lo que vamos a hacer es intentar hacer decantar los lodos que puedan venir arrastrados en el río. Vamos a llevarlos a unos grandes decantadores y separaremos el agua de estos lodos. Y como última etapa tenemos una etapa de filtración que retiene las pequeñas partículas. Hacemos pasar el agua por los filtros y retienen estas partículas. Així estaríem en l'última fase de totes, no? Explica'ns què és el que ara estem veient així. Pues aquí estamos viendo un reactor ultravioleta, que es una de las tecnologías que hemos aplicado en los últimos años. Se trata de hacer un tratamiento con radiación ultravioleta, son unas grandes lámparas con radiación ultravioleta que eliminan aquellos microorganismos que han conseguido superar la etapa de filtración. Los que pudieran haber conseguido esa etapa de filtración atravesarla, mueren aquí en estos reactores, son unos grandes reactores. Estem parlant d'una tecnologia ja molt puntera. Sí, realmente en desinfección, en eliminación de microorganismos es lo más novedoso. Y la olor y el sabor, fins i tot. Claro, sí, porque nuestros filtros es otra de las tecnologías que hemos llevado a cabo. Nuestros filtros han pasado a ser de filtros de arena que conseguíamos retener las partículas a ser filtros de carbón activo, que ya no solo filtramos, sino que además absorbemos esos olores y sabores del agua. Moltíssimes gràcies. Tot el que m'ha après així en un momentet, Clara, per donar-vos només una xifra, d'ací es potabilitzen cada dia 2.000 botelles d'aigua, l'equivalent a 2.000 botelles per segon. L'equivalent a 2.000 botelles per segon. Ja veuen, les plantes potabilitzadores són fonamentals, però crec que, Gemma, també els xicotets gestos quotidians poden fer molt i tu ens has portat així una xicoteta mostra perquè puguem portar-los... Que són fàcils de fer i per estalviar aigua. Per exemple, un dels llocs on es gasta moltíssima aigua és a la cisterna, amb la cisterna del vàter, perquè moltes voltes l'utilitzem per a tirar de tot. Nosaltres, per exemple, a Imedes hem fet una campanya d'estalvi d'aigua amb l'Ajuntament de València i hem anat als col·legis i els escolars que sempre diuen la veritat, ens conten tot el que tiren a casa, no només ells, sinó també els seus pares al vàter. I tiren al vàter i després tiren de la cisterna els bastones dels oïdos,
el cabell de pentinar-se, totes aquestes coses que no haurien d'anar al vàter i que després tirem de la cisterna, per exemple. No hauríem de fer això, però quan sí hem de tirar de la cisterna hi ha moltes cisternes, les noves, que porten un doble pulsador. Si només fa falta una miqueta d'aigua, el pulsador xicotet, i si falta més aigua... Jo en casa tenia uno, que els que tinguen en casa les cisternes d'una única pulsació, poden ficar també una botella d'aigua dins, no? Ficar una botella d'aigua que ocupa un volum i això és el que després no tenen. Perquè normalment les cisternes poden tindre 10 litres d'aigua, però normalment no necessiten 10 litres d'aigua. La majoria de vegades no necessitem. Aleshores, si posem una botelleta dins... estalviant litres d'aigua per on puguem, no? I a mi sí, m'ha cridat l'atenció, és una espècie de termòmetre. Sempre diem, és millor dutxar-se que banyar-se, evidentment, i millor, amb 5 minuts de dutxa ja tendríem bastant, però ja una vegada que entres a la dutxa, com calcules quan són 5 minuts? Doncs això ho podes posar a la dutxa, per a posar-ho a la paret, i és un cronòmetre d'arena, un rellotge d'arena, el dones la volta, perquè té per a donar-li la volta, i ahí tens una miqueta el cronòmetre per a saber quant de temps estàs dutxant. És important dir a la gent que és millor sempre una dutxa que no omplir la banyera. És a dir, en 15 litres que podem tindre una dutxa, uno és exactament igual net que si utilitza una banyera. I sempre és un gran consum, perquè una banyera crec que havia llegit per algun lloc uns 200 litres. Pot ser de 200-300 litres. Clar, és una quantitat important. Tenim encara més objectes que ens agradaria que ens explicares. Per continuar parlant de la dutxa, utilitzem moltíssima aigua mesclant l'aigua, perquè al principi és massa calenta, després ho tenim que regular, és a la temperatura, i si volem parar-ho mentre ens estem posant el sabó o estem fent alguna cosa, doncs n'hi ha carxofes de dutxa que porten aquest mecanisme. Quan ja tenim l'aigua a la temperatura que nosaltres volem, tanquem el grifo, deixa d'eixir aigua i quan ja volem una altra vegada el parem. És com que es posa ahí una cosa per a que no isca l'aigua, però després que es mantinga la temperatura constant, diguem-ne. Sí, perquè perdem moltíssima aigua mesclant l'aigua. Doncs ens han quedat algunes cosetes més que jo agafe, però tornarem per explicar-les, perquè hem dit que un xicotet gest que puguem fer cada dia a casa pot estalviar moltíssima aigua i és un bé escàs que tenim i que hem de cuidar. Gemma, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. T'esperem pròximament perquè ens expliques i ens dones més truquets. Molt bé, moltes gràcies. I nosaltres els diem ja adeu. Demà els esperem a partir de les 11 del matí amb molta més actualitat que els avança ara també els companys d'Apumèdia en l'informatiu migdia, que acaben de passar una bona vesprada. Fins demà.